Us explico el que és les Olimpiades de Biologia de Catalunya. Les Olimpiades de Biologia de Catalunya són una activitat que va dirigida a alumnes de batxillerat que estan cursant l'assignatura de Biologia i consisteixen en una mena de competició en base a preguntes, tipus test i a pràctiques. Nosaltres hem decidit aquest any que participessin docents en funció de les seves notes de batxillerat. Després, els que guanyin aquesta Olimpiada podran participar en l'Olimpiada Espanyola de Biologia i d'allà seleccionaran 4 que seran els que aniran aquest any que la internacional es fa a Singapur. La veritat, no es perdia res en participar i jo crec que va ser molt bona idea participar perquè després tot el que acabes tenint és guanyar perquè realment parteixes de zero i tot és positiu. El fet de quedar entre els 3 primers em va donar l'oportunitat d'anar a Granada a participar a l'Olimpiada Espanyola. L'experiència és una experiència inoblidable. Vull dir, estàs allà amb gent que tens els mateixos interessos que tu i doncs et sents a gust i fas nous amics i tal. Has d'anar gaudint de l'experiència. Això és un premi i no és pas una obligació i no t'ho has de prendre així perquè seria un greu error. Hem organitzat, pensant en els professors que les acompanyen i en els pares, una conferència sobre l'evolució dels dinosaures i la seva extinció i després un acte de cloenda en la que també participaran els pares que estan per aquí. He vingut a participar a les Olimpiades de Biologia de Catalunya i trobo que ha estat força divertit perquè he conegut molta gent. He pogut veure que els meus coneixements de biologia no són tan bàsics com creia. Aquesta Olimpiada pot proporcionar la possibilitat d'obtenir una beca gratis i poder cursar el primer any de biociències gratuïtament a aquesta universitat o d'altres públiques. Per gaudir d'un dia una mica diferent, no? I d'una experiència una mica innovadora.